Capçó, El Diluvi, Manel, Antònia Font, Ginestar, són grups actuals que canten amb relativa normalitat en la nostra llengua, tant dins com fora de les nostres fronteres lingüístiques. Totes aquestes bandes, però, tenen en comú uns referents que no ho van tindre tan fàcil. Durant el franquisme, els iniciadors de la cançó en català van haver d'enfrontar-se a la censura, les prohibicions, les multes i fins i tot a l'exili a causa de la persecució autoritària del règim. Joan Fuster va ser un dels principals defensors d'aquests artistes i va posar al servei de la nova cançó tots els seus recursos, tant intel·lectuals com monetaris, tot i que l'escriptor de Sueca no comptava amb molts diners. En 1962, Fuster va pagar el primer bitllet de tren de Raimon perquè poguera anar a Barcelona a fer el seu primer concert i el va avalar davant la discogràfica catalana Edixa perquè li publicara el seu primer disc. Aquest primer disc de Raimon va ser el primer gran èxit de vendes de la nova cançó en un moment en què els tocadiscos encara no es trobaven presents en totes les cases. 2 anys després, Fuster escrivia la primera biografia de Raimon en què relatava la seva primera trobada amb el cantautor. Recordo la primera vegada que vaig sentir-lo. Fou en una taverna de València, entre amics, vi i literatura. Raimon va cantar-nos Al vent, i a tots ens semblà que també descobríem una clara energia possible, vinguda del fons de la terra o d'un oblidat racó del temps. Raimon cantava perquè sí, i no ho sabia. Nosaltres, en canvi, sorpresos, hi trobàvem l'idioma, que es rejovenia, més familiar que mai, vibrat en inflexions noves i elàstiques. No estàvem acostumats a escoltar aquesta mena de cançons en la llengua de cada dia. A Barcelona hi havia qui intentava una cosa per l'estil. Raimon i nosaltres ho desconeixíem. Al vent era una pura i inesperada espontaneïtat, i això, ingenuament, ens meravella. Aquell vespre pensaren que havien guanyat una petita batalla. Per a Fuster, la nova cançó representava un element clau en la lluita antifranquista. Cap altre mitjà podia provocar un impacte popular tan multitudinari. La literatura només arribava a sectors minoritaris i els diaris en llengua pròpia eren pràcticament inexistents o clandestins. Els cantautors, en canvi, omplien teatres, grans auditoris i fins i tot els camps de futbol, tant a casa com a l'estranger. És per això que Fuster es va comprometre amb els seus protagonistes i va actuar tant de mànager com de corrector, de presentador, conseller i propagandista. No només va ajudar Raimon a esdevindre un dels cantautors més exitosos del moviment, sinó que també va promocionar grans veus com Ovidi Montllor, Lluís Llach, Altay o Mari Carme Girau. Els seus escrits sobre la nova cançó continuen sent, encara ara, la bibliografia més profunda i abundant sobre aquest tema. Reflecteixen un dels aspectes més desconeguts de l'intel·lectual de Sueca, el seu paper d'agitador cultural, que va contribuir enormement a la normalització de la nostra cultura.